dos deixebles anaven cap al poble d'Emaús parlant del que havia passat amb Jesús. Pel camí, Jesús mateix se'ls va acostar i va caminar amb ells, però no el van reconèixer. Ell els va preguntar de què parlaven i ells li van explicar la mort de Jesús i el que havien sentit dir sobre el sepulcre buit. Jesús els va dir que els costava creure i els va explicar, a partir de les Escriptures, tot el que els profetes havien anunciat sobre el Messies. Quan van arribar al poble, el van convidar a quedar-se amb ells. Durant el sopar, quan Jesús va beneir i partir el pa, el van reconèixer, però ell va desaparèixer. Aleshores els deixebles van comprendre el que havia passat, van tornar ràpidament a Jerusalem i van explicar als altres que havien reconegut Jesús quan partia el pa. En quin moment del camí estic? Reconec Jesús en la meva vida quotidiana o camino sense adonar-me'n? Deixo que la paraula ensangui el meu cor? Jesús continua caminant amb nosaltres. La seva presència no sempre és evident, però es revela en la paraula i en el pa compartit. La fe neix en el camí i es confirma en la comunitat. Quan el reconeixem, tot canvia, tornem enrere, però ara amb llum.